Pues la trobada se realitza des de fa 4 anys, el primer any la realitzarem en Alginet, després anarem a Carlet, seguidament en Alcàsser i ara estem en Riola. Ens reunim diferents xiques de diverses escoletes i el que fem és unir vincles, anem en una cercavila per tot el poble i al final és una època de gaudir i finalment acabem en una masterclass de Zumba. Si estem en casa no tenim coses per a fer perquè nosaltres en casa no tenim tantes coses com en l'escola d'estiu. Venim del Balà de la Ribera i en l'escola d'estiu fem activitats, fem gincanes, fem jocs esportius, també fem tallers. Al Xinet, perquè és molt divertida. Ja, havia anat 2 anys a l'escoleta d'estiu i m'ha agradat. El que més m'agrada de l'escoleta d'estiu és els jocs que fem amb les mestres. Som del Balà de la Ribera i ens agrada l'escoleta d'estiu perquè podem jugar amb els amics. Nosaltres som del Balà de la Ribera i tenim 8 i 9 anys. Ens agrada molt l'escola d'estiu perquè ens divertim i fem molts amics. Perquè m'ho passo molt bé i faig molts amics. Perquè juguem i fem manualitats molt divertides. M'agrada l'escola d'estiu perquè ens divertim i fem molts amics. Perquè tu, clar, que no teníem. Perquè ens divertim, fem amics i juguem en companyia. A mi, perquè me divertisc i m'agrada fer manualitats. A mi m'agrada l'escola d'estiu perquè ens passem bé. Al Balà de la Ribera perquè fem activitats molt divertides. M'agrada perquè fem activitats molt xules. Perquè fem activitats super mega xules. Super mega xules. Perquè fem festa de l'escuma i ens divertim. Perquè fem jocs d'aulla i fem manualitats. Ens encanta l'escola d'estiu! Sobretot els xiquets, que sí que es donen vida, vagin on vagin i plenar d'alegria al poble. Però jo crec que és molt important que damunt si som municipals, que ajudem al poble i a que la gent vagi. Nosaltres quan començarem eren 20 xiquets, actualment són 100 xiquets a l'escoleta d'estiu i jo crec que és molt bonic perquè interactuen xiquets d'una edat en altra edat, coneixen xiquets d'altres poblacions, fan amistats noves i sent del seu cercle habitual de tot l'any i això creiem que és molt important i molt bonic.